El més complicat de tot i que va demostrar el caràcter del conjunt badaloní va ser que després d'una primera part discreta, en la qual les jugadores del Vic es van mostrar superiores, amb diverses possibilitats per inaugurar el marcador, va ser la reacció del segon temps. Al descans, amb el marcador en contra per 1-0, hi va haver diverses modificacions sobre el terreny de joc que van provocar un efecte positiu. Les gavines van passar a controlar el segon període, dominant la situació, aconseguint el gol de la Igualada, però amb la sensació que encara haguessin pogut assolir un resultat en forma de victòria. Seguim aquesta dinàmica, és la cinquena jornada que portem sumant, 4 victòries, un empat, una dinàmica molt positiva, i l'equip segueix evolucionant i seguint partit a partit, com es diu en el futbol, però realment creient en això i treballant-ho. D'aquesta forma, el Sigul es manté invicte a la segona volta. El pròxim partit serà diumenge a l'estadi municipal a les 12 contra el Saragossa.